Molt bona vesprada. Nosaltres som Paula i Berta, i I això és Un cabàs d'històries. Després d'un programa tan mariner i gastronòmic com va ser el de la setmana passada, creiem, sobretot jo, que ja toca un canvi total d'aires i per fi apropar-nos a conèixer altres comarques que no siguin les marines, òbviament. Aleshores, la història que contarem, que està replegada al llibre de Joan Borja de Llegendes del Sud, es desenvolupa al poble de Gorgo, a la comarca del Comtat. Per fi s'apropem a la meva zona. Estic molt content. I bo, Berta, a quant està Gorgo de ta casa? En realitat, no ho sé, hauria mirar. Però sí que sé que quan ixes de Benilloba en direcció a Benasau, en la recta ixa que n'hi ha només eixir de Benilloba, a mà esquerra hi ha una carretera que posa Gorgo! Allà en un cartellet posa Gorgo, i sé que hi ha que tirar cap allà. Ara, he passat per Gorgo, sí. He passat per eixa carretera, també. Però ara mi dime ara, pregunta'm ara per on està situat Gorgo, que més, no sé dir-te més que tirant per eixa carretera s'entra Gorgo. Era important tindre un context geogràfic, per si de cas algú no sabia on era. Ara passem a contar la història que ens ocupa. Concretament, la història de la Mare de Déu de Gràcia a Gorgo. I és que la història conta que un tal Joan Borja, un reconegut etnopoetòleg i profe de la Universitat d'Alacant que ens va fer classe, passejant per Gorgo... El qual no hem mencionat encara mai. Passejant per Gorgo es va trobar un retaule de rajoles que representaven la història de la Mare de Déu de Gràcia. Davant els dubtes que l'assaltaven veient aquella imatge, va decidir parar una dona del poble que, sorpresa davant del desconeixement de la història del nostre protagonista, li va contar la següent llegenda. A Gorgo hi havia un pastor manc, molt devot de la Mare de Déu. Aquest, després de dur a terme les seues oracions habituals, va veure caure del cel un rastre de 7 estreles, que van caure al Molinar, una partida que fita entre Penàguila i Gorgo. En el lloc exacte on va caure la 7a estrela, al pastor se li va aparèixer la Mare de Déu, i ell no s'ho podia creure, i fins i tot es pensava que estava somiant. Al l'endemà, va contar a la resta d'habitants del poble el que havia passat, i, com és d'esperar, ningú no el va creure. Aquesta pluja estel·lar i aparició divina es va repetir les dues properes nits, fent un total de 3 aparicions. A la tercera, la Mare de Déu, que ja devia d'estar farta de que ningú creguera al pobre pastor, li va fer créixer la mà. Aleshores, el pastor va deixar d'estar manc. Quan va arribar al poble, tots el van creure i van anar al Molinar, on van començar a cavar al voltant de les 7 estreles. Però, a la seva sorpresa, no van tardar massa en trobar una peça metàl·lica que corresponia a una campana, i baix d'ella estava la Mare de Déu. Com que aquesta troballa va aparèixer a la fita entre Gorga i Penàguila, els habitants dels dos pobles es van començar a barallar per saber quin s'enduria el tresor. Perquè, clar, qui no vol tindre al seu poble un tresor de la Mare de Déu? Abans de que tot acabara en tragèdia, va aparèixer caminant per la partida Don Jaime. Que aquest Don Jaime, que podria haver sigut Una persona qualsevol del poble, un pare, un mestre, un doctor, realment nosaltres el coneixem com a Jaume I, el conqueridor. Ell va ser qui va posar pau i va determinar que la campana seria per a Gorgo i la Mare de Déu per a Penàguila. Però això no s'acaba així, i és que, a mitjanit, la campana de Gorgo va embogir i va començar a repicar màgicament, fent que la Mare de Déu apareguera a l'església, demostrant que és allà on havia d'estar. I ara tots ja coneixeu com Gorgo va aconseguir tindre una Mare de Déu i una campana. Una cosa que a mi em sembla interessant i que caldria ressaltar és el fet que aparega la figura de Jaume I, perquè com pot ser que vora 814 anys després encara estiga viu aquest personatge i la dona parla d'ell com a Don Jaime com si fos un veí més del poble. Vull dir, és curiós la confluència entre
el llibre dels fets i el nostre imaginari popular. Realment tot això, teòricament i pel que vam estudiar, respon a un exercici propagandístic que és en si tot el tema de l'imaginari popular, ja que concretament així sí que veiem un personatge de Don Jaime, de Jaume I, com a just i real, una cosa que són atributs que se l'han donat tota la vida al personatge de Jaume I, però per exemple, parlant també de l'època de Jaume I, en tot el tema de, per exemple, Alcoi i Sant Jordi, Matamoros i tot això, és un exercici també propagandístic. Al cap i a la fi, es manté viva aquesta figura d'aquests personatges. Clar, és la forma que s'ha trobat de mantenir viu a uns personatges que a hores d'ara i que en el passat formaven part del que ara coneixem com a imaginari, però que abans tenia molta més força perquè no hem d'oblidar que els mitjans de comunicació no existien i tot passava per ser de manera oral. Tota la informació que arribava era una informació... De boca en boca. Clar. Aleshores, tot això era una manera d'ensalçar la cultura pròpia sense haver de passar per altres grans llibres. Era com una forma d'ensalçar la cultura de manera propera, el més proper al poble possible. El que seria el Sálvame de l'època. També és curiós el fet que aparegueren 7 estreles en concret i 3 vegades fora les que s'apareguera la Mare de Déu, ja que aquests números són considerats màgics a l'imaginari popular valencià i també al global. Clar, és una cosa molt interessant que aporta tota aquesta llegenda i per això l'hem elegit, jo crec. Més que res per el fet d'aparèixer un personatge que l'arrela i l'uneix a tot un imaginari de llibre dels fets, que comença en el propi llibre dels fets i que acaba transcendint la història i que ens arriba a hores d'ara també a altres... La cultura d'un poble des dels inicis. Clar, ens uneix a la cultura primerenca, a una cultura de fa 814 anys, més o menys, i a més ens aporta els números, és a dir, els números són una part molt important que tenen també molt de pes, ja que, per exemple, si pensem en el Tio Canya, van ser 7 vegades les que aquest home va fer cua i també 3 vegades les que van anar a València. Una altra vegada repartint els patrons dels números importants per a l'imaginari popular valencià. És a dir, és una manera transversal d'unir moltes històries i fer-les properes i senzilles a la nostra vida. És a dir, que ens arriben d'una manera fàcil. Com per exemple també el número 7 a la història de Blancaneus, que són 7 nanets. O per exemple 3 en les relíquies de la mort de Harry Potter. Havien de ser 3, o fins i tot Harry, Ron i Hermione, 3 personatges que es complementen. I són 7 Horrocrux. Clar, són números que es repeteixen dins tant de la nostra cultura com de la cultura global. Són números compartits. Aleshores, totes les coses que ja hem sentit abans ajuden a que les coses noves, en aquest moment això, òbviament, per a les persones de Gorgo o per a les persones més properes, no és nou. Però a nosaltres no se'ns fa lier, perquè el 7 i el 3 es repeteixen, és a dir, sempre hi ha alguna cosa que ens arrela que ha passat. Doncs, parlant de relacionar algunes cosetes amb altres històries, a mi aquesta història em recorda molt a la història de l'aparició de la Mare de Déu d'Agres. Jo això sí que no me la sé. Doncs, en l'aparició de la Mare de Déu d'Agres també era un pastor que també li faltava un braç i va ser després de trobar-se a la Mare de Déu i que no li fera la gent del poble no li fera cas i no se'l creguera, que la Mare de Déu li va fer créixer el braç i aleshores també va ser en aquest moment en el que se'l van creure. Aleshores, sí que és de veres que estarien també prou relacionats. Clar, jo és que unir històries de Mare de Déu no el tinc massa clar, més que res perquè per desconeixement l'única Mare de Déu que em toca a prop és la Mare de Déu del Sofragi a Benidorm. I aquesta sí que és una aparició molt diferent, és una barqueta que es va cremar, no té res a veure. Aleshores, jo ho pense i segur que hi ha alguna història que es pareix també, perquè sí que és de veres això de que sigui un pastor. El tòpic del pastor està molt present a moltes històries, sobretot de la zona més agrícola.
I ara ja deixant a banda tot el tema de relacions en la història de Gorga, tu saps què he descobert jo avui? Què has descobert avui? És que aprenent coses sobre Gorga m'ha aparegut un poble superinteressant en el qual la seva banda, el Deliri, va ser la banda on va començar Tomàs Olsina Ribes. Què diràs? Això home qui és? Molt fàcil. Un senyor compositor. Ja sé per on vols anar, Doncs resulta que Tomàs Olsina Ribes és de Gorga i que és el compositor de grans peces de pas doble Com Aitana. com Aitana o el Tio Ramon, que literalment són de les més tocades que hem tingut nosaltres. Com a músics, nosaltres aquests pas dobles l'han tocat milers de vegades. Literalment és que em fa molt goio d'il·lusió saber-ho. No ho sabia. O sigui, són coses que deurien posar-les, perquè aquestes coses no es diuen. M'ha fet molt goio de ràbia, era com, tio, que bé que trobem això, però és com, jo això no ho sabia i això ho hauria d'haver sabut. Doncs, això... Vols enllaçar-ho en la recomanació musical d'aquesta setmana? Podríem, i és que la recomanació musical d'aquesta setmana no passa per ser una cançó a l'ús, com hem estat fent fins ara, i passa per ser un pas doble. Aitana, de Tomàs Olsina Ribes. I és que aquest és un dels passodobles que tant tu com jo més hem tocat en la nostra banda. Berta, aquest és solo de flautí? No. Per això t'agrada tant? Sí. Per favor, compositors, si algun compositor està escoltant això, abstingueu-se de fer solos de flautí, i si voleu fer solos de flautí, que siguin facilets, no 4 octaves per dalt. En fi, jo, com a turista, he de dir que Aitana és la cançó que gaste per desfogar. Tu te'n recordes? Aquella diana en Bocairent. Es va enterar tot el poble que estava jo, perquè vaig tocar quasi rebent la tuba. A les 7 del matí, el mes de febrer, com per a no recordar-se. I clar, en aquest moment ens hem avançat un poquet amb la recomanació musical. Això què vol dir? Que aquest programa arriba al final. I, com fem sempre, ara falta la frase feta. I aquesta setmana és Sant Francesc està a Balones, Sant Josep en Villaneta, la Verge de Gràcia en Gorga, Santa Anna a Quatretondeta. I és que aprofitant que estàvem parlant d'una Mare de Déu, hem decidit portar les frases fetes un pas més enllà i que aquesta setmana la frase feta també tinga a veure en el santoral. I amb el comptat? Berta, estaràs supercontenta de com ha quedat aquest programa. Hauria haver gravat aquest programa en la samarreta que posa el comptat. La veritat és que ha sigut una de les meves històries preferides. És realment la història que millor explica està. Vull dir, és la història que més punts forts com a teòrics de l'imaginari popular presenta. Perquè tu per analitzar-la és molt fàcil. A l'hora d'extraure elements estan molt visibles. En conclusió, siga de qui siga aquesta història, ens agrada molt i som molt fans de la Mare de Déu de Gràcia a Gorga. I esperem que els de Gorga i Penàguila no tinguin encara rivalitat. I per acabar aquest programa només ens queda dir que podeu seguir a la nostra playlist de música a Spotify, la podeu trobar en Twitter, en Instagram, teniu l'enllaç a tots els llocs. I que esperem que us hagi agradat molt aquesta història. Adeu! Adeu!